un Gavà que segurament posarà... José Manuel Serrano és l'entrenador de l'escola Gavà, de l'escola de futbol Gavà, Xavier Corominas, com ens explicava el Rafa Beltrán, és el seleccionador, o bueno, en aquest cas l'entrenador, d'aquest Real Club Deportiu Espanyol, doncs, que ve aquí a referir el conjunt culent en aquesta lluita pel títol en aquesta temporada tan curta que tenim de cadet divisió d'honor. Anem amb les alineacions. Que l'àrbitre del partit, que és Jesús Martínez Navarro del Col·legi del Baix Llobregat, preparat per a fer el sorteig de canvi, aquests són els futbolistes que jugaran per part de l'escola de futbol Gavà. Nosaltres els col·locarem sobre el terreny de joc, perdoneu perquè fa una mica de vent avui aquí a Can Torelló. A la porteria estarà Narcís amb el número 1, lateral dret Raül, que és el 8 de les nostres imatges, que amb el seu uniforme habitual, aquest color blau-verd, podríem dir, no, Rafa, de l'escola Gavà. L'Espanyol jugarà amb Jerez a la porteria, així lateral dret Pitarque, lateral esquerre, doble central Rufo i Reixit, doble pivot Carballo, Pol García, mitges puntes per a partera Jani Nabil i Ribares en punta d'atac, el capi del Gavà. L'àrbitre mira el seu rellotge, falten encara 2 minuts. Deixa'm dir, Nino, que sí, igual que tenim jugadors de segon any cadet, també arranca, tenim jugadors de primer any cadet a les files de l'Espanyol. De setmana la pilota la té l'Espanyol, però la recupera al mig del camp. Haurem d'estar molt atents a molts futbolistes. La primera contra, l'Espanyol ha perdut la pilota. Òscar, la passada cap a dintre, a veure si arriba Nabil. No, molt ràpid Narcís, bloca la pilota i de moment veiem la proposta d'un equip i de l'altre. Amb un 4-2-3-1 sembla que surt el Gavà i amb un 4-4-2 l'Espanyol. Sí. No, 4-3-3, poder. 4-3-3, Gavà, que ha de defensar aquesta falta des de banda esquerra, que servirà Jan, a veure si arriba la rematada. Boníssima la rematada de Ribares, que bé ha fet la desmarcada des de segona línia. I després, bueno, ara veureu aquí les nostres imatges. És Camacho, la centrada és molt bona, el moviment és fantàstic. Tots els jugadors tiren cap endavant, tu veu, des de que ve trepitja la pilota Carballo, li filtra cap a dintre Jan, Jan dintre de l'àrea, t'amaga una, amaga dos, la centrada, la rematada, boníssima l'aturada, que bé ha rematat Carballo, encara millor la resposta, Narcís, era un xut molt suau, Rafa, però... Sí, li agafa... Però molt bé, mira la repetició, que bé el retall, com amaga la dona darrere i intenta ajustar amb l'interior el peu. És com en el futbol professional, no? Jan cap a Carballo, que la deixava passar, atenció, perquè la contra pot ser bona, la té Hugo, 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 té a l'esquerra Àlex, continua Hugo, busca la rematada, Hugo, la pilota surt fora desviada. A la dreta del pal, ha fregat la base del pal de la porteria de Jerez, l'exporter del Villarreal, que ha vist, doncs, que fantàstica l'acció. No era Hugo, perdó, era Bona. Hem confós el 15 amb el 5, la rematada final de Bona, fantàstica l'acció del futbolista del Gavà, el dorsal número 5, David Bonaventura Bona, segon capi de l'equip, i jo, el Jordi Jiménez i jo a Reus, Reus-Barça, el Barça guanyant a l'últim minut, atenció, buscant la passada cap a Jan, Jan intenta tornar-li Siuró, la rematada de Siuró, se li escapa a Narcís, la llunya amb contundència, Iza, nova ocasió, nova arribada, i esperant l'arribada del seu company, després quan li ha donat el torrent, el de Torredembarra, la seva rematada ha estat aturada per Narcís o desvia. Veis que amb la setmana passada, la setmana vinent estarem a la capital del Tarragonès, estarem al nou estadi de Tarragona, la passada a Meton, l'ha tocat fora de l'àrea amb la mà, s'ha equivocat aquí Jerez, a veure de quin color és la cartolina que li ensenya l'àrbitre, targeta vermella. Doncs si la setmana passada el Barça es quedava amb 10 futbolistes, ben començat el partit, ara mateix l'ami equivocat, aquí no ha calculat bé el vot, el porter andalús del l'Espanyol, Jerez, l'ex del Villarreal, la toca claríssimament amb la mà. Aquí veieu l'acció repetida, perquè si li passava aquesta pilota per dalt, Meton estava atentíssim, Enrique Meton, però pràcticament l'únic que havia de fer era la porteria. I això vol dir que tenim canvi a la porteria. L'Espanyol ha esgotat un canvi. Quan s'ha fet mal Pol García, gastarà ja el seu segon canvi, perquè li haurà de donar entrada a Llorenç. Veurem quin futbolista de camp abandona el seu lloc al terreny de joc. Llorenç Serret. I calcular, aquí el tenim, aquí el tenim. Malament, en metro 90. Sí, la passa cap a Siuró, ningú ocupa la banda dreta de l'Espanyol, més que així el lateral, que és qui fa la centrada, a veure si arriba Nabil, encara Carballo, la rematada al pal, la rematada al pal de Carballo, que ve la lluitant Nabil, li ha caigut a Carballo, que està sent Espanyol, la rematada de Carballo al pal esquerre de la porteria, o a l'esquerra del porter, al pal dret de la porteria de Narcista del Penedès, la centrada... A veure qui la treu, encara la tenia allí dintre Ribares, Ribares a la segona, l'aturada de Narcís, el refús, Jan, torna a treure-la a la defensa, el Gavà, diuen que ha tocat a la mà del defensor, encara Nabil ho intenta, bons minuts de l'Espanyol, la llunya, com dèiem, amb contundència sempre, la defensa del Gavà que intentava buscar la contra, haurem de veure aquesta acció repetida, aturada de Narcís, la segona rematada de Jan, la treia un defensor amb les mans. Jo, per mi, a primera vista... Són mans claríssimes. No, mira la Rafa. Que no. Aquí la primera rematada de Ribares, i després quan remata Jan, bueno, inclús aquí en aquesta... En principi ens havien dit que era Barra qui deixaria el seu lloc,
La pilota la té Simo, Simo, capa Carballo, Carballo, torna a intentar la rematada del gol. Marca Carballo, havia estat buscant tota la primera meitat, ho havíem dit, a més s'ha aprofitat de que la pilota ha botat just davant de Narcís. Això ha fet que l'esfèric sorprengués el porter de l'Escola Gavà. S'avança l'Espanyol al minut 45 de partit. No podia ser ningú Carballo. Sí, el que parlaven, Nino, cada any hi ha certs jugadors que destaquen sobre la resta per moment de temporada, i un d'aquests en aquest moment actual de la temporada és en Miguel. Miguel està en un moment molt dos. Era el dubte que teníem, si havia marxat el central dretà o el central esquerrà. Finalment Barra continua, la pilota cap a Bona, Bona per banda dreta, la centrada és molt bona de Bona, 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 boníssima la centrada de Bona, no ha pogut estar tan precisa la rematada de Pere. S'equivoca de cama, no? Aquesta pilota s'ha de rematar amb esquerra a l'interior, a una banda, i arriba i li dona amb l'exterior de la dreta. Sí, sí, sí. Per tant, la pilota surt fora. Pues això que et deia, no? Tinc entès? Sí. La pilota per banda dreta, a veure la desmarcada de Luis, la passada cap a Bona, no arriba el 5, encara la rematada final de Ethan fora. Doncs ha passat fregant l'escaire de la porteria. Toca. D'origen xinès de l'Espanyol, Xi Liang, i la pilota ha sortit enverinada. Apas! Fusava molt bé l'acció ara de Pere i de Roger Barrachina. La pilota precisament la té Ribares, falta claríssima, l'agafa per la samarreta i per el braç Òscar, falta del Gavà, pilota per a l'Espanyol. El que no tenim són ocasions clares, des d'aquelles dues seguides que hem tingut en centrades des de la banda del Gavà, no hem tingut cap ocasió clara. Però de moment el veig ben posat dins del camp. Gavà, de moment... Atenció, ara, perquè això és targeta. Això és targeta per a Òscar, diu l'ara central del Gavà. Jo crec que està Gavà ben feta, perquè sí, Sergio Ribares marxava sol, Sí, sí. Tot i que ara pujarà Simo, sí. Tenen a Ribares, que va molt bé de cap, pujarà aquí Forner, que també va molt repetida. Bé. Uf, fins jo i tot. Pipo del Gavà, i de Gavà la pilota dintre l'àrea, s'emporta dos rebots, l'intent de rematar al final d'Unai que cau dintre l'àrea, la pilota toca el travesser, l'atura en segona instància Llorenç, i reclamen penal en aquesta acció sobre Unai. Com es queixen els futbolistes del Gavà, que no s'ho poden creure alguns futbolistes. Acció repetida, que ve el control de Pipo, que ve la passada, Unai se l'emporta aquí, bueno, quasi de rebot, i després... Uf, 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 aquesta planxa de recanvi ràpid, perquè mira l'acció, Rafa, a veure si podem alentir el moment en què primer marxa molt bé amb aquest rebot de Fornell, i després aquí, com ho veus? No, la defensa de l'Espanyol xiula al final l'àrbitre de l'encontre, 2 minuts únicament afegit l'àrbitre d'aquest equip, l'àrbitre d'aquest partit, Javier Martínez. Jesús, perdó, Martínez Navarro. Molt bon partit de futbol. El Gavà, que ha mort, doncs, atacant fins al final. Molt dignament. Ha acabat fent petar una pilota al travesser de la porteria de Llorenç en aquesta jugada enrevesada. I la veritat és que victòria suada, patida, però importantíssima per a l'Espanyol.